Permeteu-me que comenci agraint ara més que mai la feina que fan els professionals socials i sanitaris i posant sobre la taula la complexitat de la situació política, social i econòmica que estem vivint i sobretot la que vindrà. És per això que des del primer dia la CUP ens hem posat a disposició del govern municipal per poder treballar conjuntament i no només això, sinó que hem elaborat bateria de propostes a nivell social, a nivell econòmic, de reactivació comercial, a nivell sanitari, a nivell educatiu, i hem intentat, aprofitant els espais que ens ha ofert el govern municipal, de poder-les traslladar. Tanmateix, considerem que segurament amb això no n'hi ha prou, en fer propostes concretes no n'hi ha prou, i el primer que hem de poder posar sobre la taula és la necessitat òbvia i evident de refer els pressupostos municipals. Són uns pressupostos, els de l'any 2020, que es van aprovar fa mesos i que van estar pensats, ideats i treballats fa molts mesos, abans de l'arribada d'aquesta crisi sanitària i de preveure cap possible crisi social i econòmica com la que ens ve. És per això que nosaltres posarem sobre la taula aquesta setmana la necessitat de fer-ho i fer-ho no només conjuntament govern i oposició, sinó aprofitar la creació de taules sectorials. De moment s'ha creat un espai que valorem i agraïm moltíssim, que és el de generar una estratègia municipal per la reactivació social i econòmica. Hi ha una taula sectorial per la reactivació econòmica i el que entenem des de la CUP és que se n'han de crear més, s'ha de crear una taula del món cultural, s'ha de crear una taula del sector social amb entitats del tercer sector totalment implicades amb les necessitats socials de les persones, i hem de poder crear totes aquelles taules que considerem necessàries i oportunes per poder generar totes aquelles polítiques, un nou pressupost i totes aquelles propostes i opcions perquè ningú quedi enrere en els propers mesos i segurament anys que ens tocarà viure, ens tocarà patir, ens tocarà treballar i li haurem de donar la volta conjuntament.